Jo crec que són dues coses alhora, diguéssim. Una és l'amor incondicional pel cine, l'obsessió pel cine. El cine era la cosa que més m'agradava del món, diguéssim, i m'agrada. I l'altra era la necessitat d'explicar històries, no? Sempre m'ha agradat explicar històries. Sempre tenia alguna cosa que explicar, inventar-me històries i explicar-les als altres. En aquest sentit, jo sempre he escrit contes de petit, és a dir, explicar. I aquestes dues coses unides és el que em porten a voler fer cine, diguéssim. Jo crec que no es pot concretar res en aquest sentit. És a dir, jo crec que viure és estar, ser sensible a tot el que t'envolta, diguéssim. I la sensibilitat que tens s'estimula per una cosa o per una altra, i no necessàriament han de ser ni llibres, ni pel·lícules, ni cançons, pot ser qualsevol cosa, pot ser algú que veus pel carrer, una cosa que has vist, una persona que ha fet alguna cosa, un soroll que has sentit, bueno, tots sabeu de què estic parlant. És a dir, moltes vegades, qualsevol petit matís, com incideix la llum un dia en un carrer, això et pot recordar un moment de la infantesa que mai havies recordat i de sobte torna. Vull dir, aquest tipus de coses és el que són la inspiració per un director i per tothom. No? No, jo no crec que ningú tingui una tècnica definida per fer pel·lis, diguéssim. Jo crec que cada pel·li necessita o demana, cada història demana una cosa o una altra, i jo crec que la tècnica, en tot cas, és saber exactament o intuir exactament què és el que aquella història que tu estàs explicant necessita per arribar de la millor manera als espectadors, no? Però jo crec que al final la tècnica és el llenguatge, és a dir, el cinema és un llenguatge. És un llenguatge sofisticat i arbitrari. Quan dic que és un llenguatge arbitrari, vull dir que és com qualsevol altre llenguatge. Tots els llenguatges són arbitraris, és a dir, els llenguatges s'han de prendre. Cap llenguatge és natural. És a dir, nosaltres ara estem parlant i si algú no coneix el nostre idioma no entendrà el que estem dient. És una cosa completament arbitrària, diguéssim. És un sistema arbitrari. El cinema també. Basat en imatges, però és un sistema arbitrari. És a dir, si nosaltres agafem una pel·lícula contemporània i la ensenyem a una persona que ara té 90 anys, aquesta persona no entendrà la pel·lícula. No l'entendrà perquè desconeixerà el llenguatge contemporani del cine. És a dir, de sobte veurà que una senyora que diu me voy al supermercado i per tall està comprant al supermercado, aquest espectador de 90 anys, a lo millor aquest espectador ha anat seguint veient cine, però imaginem que una persona del segle passat, aquesta persona del segle passat, de sobte el que veurà és que aquesta senyora ha fet una transfiguració i ha aparegut al supermercat, i es sorprendrà, diguéssim, perquè l'elipsi, que és un mecanisme gramatical d'aquest llenguatge cinematogràfic, no la coneix, no coneix aquest llenguatge. No? El coneixement d'aquest llenguatge i les possibilitats que dona aquest llenguatge per explicar coses és la tècnica, diguéssim. Bueno, jo no estic en contra de la sang al cine. No? De fet, a mi el cine festivo, gore i tal, sempre m'ha agradat. Igual ara menys que abans, però bueno, però jo crec que també depèn una mica de cada pel·li. Jo crec que hi ha pel·lis que jo he fet que són molt sangrientes, que és una pel·lícula sangrienta, diguéssim, no? Perquè creia que aquesta pel·lícula exigia ser sangrienta i brutal, no? I altres pel·lícules que no necessiten. A mi m'agrada molt jugar també amb les expectatives de l'espectador, no? És a dir, el que no m'agrada és fer allò que l'espectador espera que passi. Si l'espectador espera que hi hagi un festival de sangre, no li vull donar. I vull esperar a que ja no se l'esperi i aleshores donar-li, no? Si et fixes, per exemple, mentre duermes, la tècnica, que deies tu, és aquesta. És a dir, mentre duermes és una pel·lícula no sangrienta. Però no és sangrienta perquè no succeeix res violent, tampoc. És a dir, no hi ha violència física. I quan la gent ja s'ha acostumat a que no hi hagi violència física, aleshores, de sobte, hi ha un moment molt intens en què sí, hi ha violència física i molta sang. Molta. Això l'espectador no s'ho espera. I això és el que m'agrada, diguéssim. No? Impactar sempre a l'espectador amb allò que no s'espera. I, a més, en aquest cas, la tècnica s'aproxima molt a la percepció que tenim nosaltres de la violència.
Nosaltres la violència, els éssers humans, normals, diguéssim, els que no viuen en situacions violentes, no? La violència sempre la rebem d'aquesta manera, com algo impactant, inesperat i profundament pertorbador, no? Si nosaltres anem pel carrer i de sobte presenciem una baralla, quedem xocats. Jo, com a mínim, quedo molt pertorbat i no m'ho puc treure del cap durant molts dies. És una cosa brutal i inesperada, diguéssim. I això és el que s'intenta, això és el que intento jo fer a les pel·lícules, que la violència tingui aquesta component real, diguéssim. I a Mientras duermes a mi em funciona molt d'aquesta manera. És a dir, la violència té... la violència de Mientras duermes, diguéssim, que produeix la sensació d'una bufetada, diguéssim, perquè no te l'esperes, no? I és com és la violència real. Si la història demana efectes especials, els farem. Si no els demana, no els farem. Ara, per exemple, jo noto que amb el cinema així més contemporani hi ha, diguéssim, com un objectiu que és efectes especials, no? Quan més efectes especials tingui la pel·lícula, millor serà. I això no estic d'acord, diguéssim. Jo crec que la història serà millor o pitjor en si mateixa, diguéssim. Saps o no? Al final, el que ens agrada als espectadors és la història, és que ens emocionin amb una història, és que s'expliquin alguna cosa que ens importa, no que hi hagi un desplegament d'efectes especials. I jo he vist en els últims anys moltes pel·lícules que són un desplegament d'efectes especials increïble, però i flipes, i dius, hòstia, però realment dius, però la història m'és igual, i això no funciona, diguéssim, perquè al final el que funciona realment és la història. Per tant, els efectes han de ser els que la història demana, no? Bueno, el cinema és un llenguatge que té molts elements, diguéssim. Des del propi element gramatical que dèiem narratiu, la fotografia, la música, el so, tot funciona com a conjunt per explicar alguna cosa, no? I per tant tot és important. Però hi ha dues coses fonamentals, diguéssim, per mi, que són la narració, és a dir, que l'espectador sigui conduït pel camí que el portarà a passar por. I aquesta és la dificultat de dirigir, no? De la posta en escena i de la planificació, és a dir, com t'explicaré la història, com dosificaré la informació, què sabràs i què no sabràs en cada moment perquè al final tinguis por o estiguis en tensió o visquis el suspens, diguéssim, no? I l'altra cosa important per la posta és els personatges, que els personatges siguin creïbles. Si tu, és el que dèiem abans de Wolf Creek, no? Si tu et creus els personatges, tindràs por. Si no te'ls creus, si no t'importen, no en tindràs. Jo puc tenir una història meravellosa de terror sobre un que mata... Bueno, aquesta no és meravellosa, però... Imagina una història meravellosa, una història de terror d'un que mata els altres i s'amaga... Si aquesta història, jo l'explico, ambientada un hormiguero, amb formigues, és que no et fa por, perquè et són igual les formigues, no les distingueixes. I ara han matat una formiga i dius, bueno, ja, però és que m'és igual, saps o no? Però si en comptes de matar formigues, la història funcionaria, perquè també hi ha una formiga que mata i les que moren, però t'és igual. Però si són personatges que te'ls creus i que els estimes, aleshores tindràs por. Els personatges, claus. Jo no tinc un director preferit, perquè n'hi ha molts que m'agraden. N'hi ha cents directors que m'agraden, no? Una pel·lícula, probablement tampoc, perquè també mils de pel·lícules que m'agraden, però jo sempre dic una que sempre la... l'he sentit d'una forma molt especial, és una pel·lícula que es diu París, Texas, del Wim Wenders. Si em demanen una favorita, sempre acabo dient aquesta, d'alguna forma. I directors n'hi ha molts.